Virgínia adoptà un posat seriós i els seus fins llavis tremolaren com pètals de rosa. S'acostà al fantasma i, agenollant-se davant seu, contemplà la seva cara envellida i arrugada. «Pobre fantasma», digué en un murmuri, «i no hi ha cap lloc on pugui dormir?» «Lluny, allà, a l'altre costat del pinar», digué ell amb veu baixa i somiadora. «Hi ha un jardinet. L'herba hi creix alta i densa. Allà s'obren els estels blancs de la cicuta. Allà canta el rossinyol durant tota la nit. Tota la nit canta, i la freda lluna de cristall mira cap a baix, i el teix centenari estén els braços sobre els dorments». Els ulls de la Virgínia s'ompliren de llàgrimes i amagà la cara entre les mans. Vostè parla del jardí de la mort», mormolà. «Sí, del de la mort. La mort que ha de ser tan bella. Descansar en la blanca terra fosca sota l'herba que es gronxa amb l'aire i escoltar el silenci. No tenir ni ahir ni demà. Oblidar el temps i la vida, jeure en pau. Vostè pot ajudar-me. Vostè pot obrir-me les portes de la mort, perquè l'amor sempre l'acompanya i l'amor és més fort que la mort». Virgínia s'estremí. Una freda esgarrifança passà pel seu cos i durant uns instants regnà un gran silenci. Li semblava viure un terrible malson. I aleshores el fantasma continuà amb una veu semblant al sospir del vent.